Molt bé, doncs bona tarda a tothom i gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí amb nosaltres. Pels que no ens coneixem, el meu nom és Xavier Carbonell i soc un dels coordinadors acadèmics i el responsable de la càtedra Mango de responsabilitat social aquí a ERSTI UPF. En primer lloc, voldria donar-vos la benvinguda als que no coneixeu la institució, a ERSTI UPF, tant en nom meu com del nostre director i del nostre gerent. Informar breument, fer una pinzelladeta de que dins del marc de responsabilitat social d'ERSTI UPF i de la col·laboració que tenim amb Respon.cat, en aquest cas, organització de la que ERSTI UPF forma part des de fa molt temps, i també gràcies a la col·laboració de la Unió Catalana d'Hospitals, hem organitzat, tant per l'interès i la importància que té tots els aspectes de responsabilitat social en l'àmbit de la salut, aquesta taula rodona al voltant de com gestionem la responsabilitat social en el món de la salut, aquestes organitzacions de referència, que són un referent en aquest sentit. En aquest sentit també tenim 2 hospitals i una obra social que ens mostraran els models i podrem al final debatre una miqueta si teniu alguna pregunta sobre reptes, tendències en aquest sector en matèria de responsabilitat social. I per això comptem amb uns ponents de referència, que són l'Anna Jové, de cap d'àrea de responsabilitat social de l'Hospital Clínic, l'Oriol Bota, director de l'Obra Social de Sant Joan de Déu, la Sara Pons, responsable d'atenció espiritual de la Fundació Sanitària Mollet. L'acte estarà moderat per en Josep Maria Canyelles, que és el coordinador de Respon.cat, i tancarà l'acte la Maria Emília Gil, directora tècnica de la Fundació Unió Catalana d'Hospitals. A tots i a totes us volem agrair, lògicament, el temps i el suport que ens feu en aquesta xerrada i la participació de tothom en aquest acte d'avui. Sense més, deixo la paraula al Josep Maria. Gràcies, Xavier. Perfecte, moltes gràcies, Xavier. És un plaer i és molt fàcil poder col·laborar amb l'Escola Superior de Comerç Internacional. La nostra relació tant personal com institucional ve de lluny. Avui el meu paper és molt fàcil perquè l'únic que he de fer és moderar i aquesta gent es moderen sols, o sigui que no hi ha problema en aquest sentit i tal com deia el Xavier, estem contents de tenir organitzacions de primera línia pel que anem a abordar. Deixeu-me només presentar, estic aquí com a Respon.cat, com a coordinador. Crec que les persones que esteu aquí ja ens coneixeu, únicament explicar de manera molt sintètica, en un minut, que som una organització empresarial que agrupa empreses de qualsevol tipus, de qualsevol sector, fins i tot empreses de caràcter no lucratiu, que ens reunim per compartir d'alguna manera aquest desenvolupament de la responsabilitat social. Són organitzacions compromeses i Respon.cat va néixer per ser l'organisme empresarial de referència amb responsabilitat social a Catalunya i per això que existim i per això que intentem anar creixent en nombre d'empreses i amb espais per anar compartint. Hi ha diferents grups de treball en diferents matèries, hi ha premis, hi ha cursos de formació, hi ha iniciatives diverses per poder avançar amb la responsabilitat social a Catalunya. I nosaltres, per dir-ho molt breu, abans de donar pas a les persones que avui ens explicaran els seus projectes, sempre diem que en aquests últims anys la responsabilitat social, i potser algú ens ho haurà sentit més d'una vegada, però que tota aquesta matèria de la responsabilitat social està avançant en algunes tendències i sempre ens agrada destacar 4 grans tendències que de manera molt sintètica citaré. Per una banda, tot el tema d'economia circular, que és un tema prou conegut cada vegada més per tothom. Un altre tema és l'empresa saludable, que és una qüestió a vegades no tan coneguda perquè forma part més de la manera com es gestiona internament l'empresa. La tercera és tot el tema del propòsit, el sentit de propòsit, com les empreses estan desenvolupant no només una gestió tècnica d'aquesta responsabilitat social, sinó que l'estan portant en el màxim nivell, en el canvi de model d'empresa, en orientar-se a crear valor compartit, en orientar-se a fer una aportació significativa, una contribució significativa a la millora de la humanitat en la matèria que sigui. I l'altra, la quarta, és tot el tema dels reptes socials, que és un tema que fins ara, fins fa pocs anys, era un tema una mica col·lateral, una mica com filantròpic, col·lateral, i que cada vegada més s'ha anat agafant un sentit més estratègic, més nuclear, perquè les empreses van veient que hi ha problemes realment, que abordarem problemes cada vegada més greus si la cosa continua així, en el sentit que parlem molt de lluitar contra les desigualtats, l'ODS10 parla de lluitar contra les desigualtats, però el món continua avançant amb desigualtats, i per tant això finalment pot arribar a una situació de col·lapse, tant per raons ambientals com per raons socials. Per tant, són 4 grans reptes. I són 4 grans reptes que, si us hi fixeu, el món de la salut que avui tenim aquí representat i social, ho tenen claríssim.
I si parlem d'economia circular, doncs hi ha molts hospitals que ho han incorporat d'una manera absolutament importantíssima, d'una manera nuclear, i si en algun cas, potser que encara estiguin en algun cas al començament, cada vegada serà un tema més important tot el tema de l'economia circular. Perquè molts hospitals, de fet, són empreses de referència a les seves comarques i, per tant, és evident que aquest és un tema important pel volum que tenen. Tot el tema de l'empresa saludable pot semblar que és una obvietat pel fet de ser institucions sanitàries, però no necessàriament ho és. Una organització, més enllà de dedicar-se a la salut, ha de tenir mecanismes de gestió de l'empresa saludable, de vetllar per la seguretat de les seves persones, vetllar per la... Algú ha de moure el ratolí, em sembla, si no això d'aquí darrere desapareix, si no és igual. Vetllar per les qüestions psicosocials, vetllar per l'activitat física, vetllar, fins i tot promoure el voluntariat entre les seves persones també forma part d'una empresa saludable, vull dir que és un concepte molt ampli, per tant, economia circular, empresa saludable. El tema del propòsit, que també pot semblar una obvietat, perquè són organitzacions, totes les que estan aquí, totes les que formen part del sector de la salut i del sector social, són organitzacions al servei del progrés humà. És a dir, així com hi ha empreses que potser es dediquen a fabricar cadires, que potser no ho diries d'aquesta manera, les que hi ha aquí crec que tothom tenim clar que són organitzacions al servei del progrés humà, al servei de la qualitat de vida, i per tant el sentit de propòsit hi és implícit. El repte és com anar-ho cada vegada introduint més amb una gestió orientada en aquest propòsit i orientada a fer progressos significatius en aquest propòsit. I finalment he dit els reptes socials. Aquests reptes socials, és evident que aquestes organitzacions ho tenen present i, per tant, això les porta a no només assegurar que gestionen correctament, amb qualitat, de manera excel·lent, aquells serveis que, perquè estan fent una gestió d'uns serveis públics han de fer, sinó que a més tenen una orientació realment a ser excel·lents en la capacitat d'entendre les demandes, les inquietuds que té la societat, les tendències i com han de progressar. I per això que també hem convidat a la Unió Catalana d'Hospitals, que és membre, de fet, de Respon.cat, tenim una relació de fa molts anys i molt interessant, perquè la Unió també representa aquesta filosofia d'impulsar que aquestes organitzacions tinguin aquest plantejament tan estratègic i tant d'entendre que des d'aquestes organitzacions, moltes d'elles, de fet les que esteu aquí sense ànim de lucre i que estan al servei d'aquest interès general, es pot prestar perfectament serveis d'interès públic, d'interès general, serveis amb propòsit i d'una manera ben eficient. Per això que hem volgut fer aquesta taula, jo deixo aquí la meva intervenció i dono pas a poder fer aquestes intervencions d'un quart d'hora com a màxim cadascuna i després poder fer un col·loqui. Per tant, que pugueu preveure preguntes, que podem preveure aquí un cert debat i que d'alguna manera puguem generar aprenentatge compartit entre tots nosaltres. En primer lloc, demanem a la Sara Pons, que és la persona que porta tot el tema dels valors. No totes les organitzacions tenen una persona que porti els valors, ella porta els valors i a més porta tot el tema d'atenció espiritual, que és un tema que hi ha poques organitzacions que tinguin l'atenció espiritual des d'un enfocament laic, a més, ja ens ho explicaràs, no? Per tant, la Fundació Sanitària de Mollet, que a més és un dels grans referents hospitalaris a Catalunya, si ens vols explicar una mica com ho feu. Endavant, si vols seure aquí. Molt bé, bona tarda a tothom, doncs. I en primer lloc donar les gràcies al Josep Maria Canyelles per haver-nos convidat. I aquí trobem vells amics com el Xavi Carbonell. Jo fa molts anys estava en una altra companyia i ens vam conèixer allà i ara ens trobem aquí un munt d'anys després, com els dinosaures, no desapareixem. O de moment encara no. I a part d'això, donar les gràcies també a l'Escola Superior de Comerç Internacional de Pompeu Fabra i a la Unió per haver-nos convidat. I com ha dit el Josep Maria, en el meu cas jo tinc una mena de doble barret dins de la Fundació Sanitària Mollet, on treballo des de fa 5 anys, responsable de valors en el sentit de tota la part d'atenció espiritual laica. No sé si és el foro per parlar-ne, jo em puc parlar hores d'això, però si hi ha alguna pregunta potser després. I l'altre barret que tinc és el barret de responsabilitat social corporativa, que és el que avui parlarem i el que explicaré. Llavors m'acompanyo d'una presentació. Perfecte. Molt bé. Doncs una miqueta perquè ens conegueu sobre nosaltres. S'escolta bé, no? Allunyant-me? Sí. No s'escolta tant? Estem situats al Vallès Central, en totes aquestes poblacions que veieu aquí, amb una població de 165.000 persones de referència, 11 municipis, tenim 6 centres i 1.400 professionals vinculats. Ara veureu seguidament, amb els centres que contem som a l'Hospital Universitari Mollet, que és un hospital d'aguts, és a dir, vindria a ser com si fos un hospital clínic, però en dimensió comarcal. Un sociosanitari on hi ha els malalts amb convalescències i malalts i amb
que ja hem estabilitzat però que potser encara estan greus i necessiten rehabilitació. També unitat de pal·liatius, una unitat de salut mental i addiccions i després tres residències que també depenen de la Fundació Sanitària Mollet. Dues són per persones grans, la de Pedra Serrada i la de Santa Rosa, i la tercera és una residència per discapacitats, que es diu La Vinyota. El nostre propòsit, així resumidament, una mica ara que parlaves del propòsit, el nostre seria millorar la vida de la nostra gent. És a dir, som una entitat realment molt localitzada. Aquí tenim la missió i els valors. La missió és això, tenir cura de les persones del nostre entorn, cercant l'excel·lència en serveis de salut i socials, de qualitat i sostenibles i comptant amb talent professional. Pel que fa a la visió, és ser una institució socialment responsable, compromesa i solidària, amb vocació de servei públic i que vetlla per la qualitat de vida i el benestar de les persones de l'entorn. I finalment els nostres valors, honestos, propers, professionals i innovadors. Passo això una mica ràpid per arribar aquí, que penso que és un tema interessant, és com nosaltres estructurem internament el nostre organigrama de responsabilitat social corporativa, que bàsicament veieu que té 4 potes. Una és la coordinació de l'obra social al Roure, que és la part que porto jo. Una altra és la part mediambiental i sostenibilitat. La tercera és l'entitat saludable, que també ha comentat el Josep Maria. I la quarta és el voluntariat. Abans el voluntariat penjava de l'obra social i ara li hem donat ja un caràcter més estratègic i s'ha convertit en una àrea transversal. D'aquí, de la coordinació de l'obra social, hi penja el grup d'atenció a la dependència i el grup de compromís social. I el grup de recerca de recursos. Bàsicament, nosaltres en broma diem amb la recerca de recursos aconseguim els diners i amb els voluntaris aconseguim les mans per fer els projectes que tenim. I tot això, tots aquests membres, integrem la comissió de RSC. En conjunt, una miqueta, el nostre model es basa molt en treball de grup, és a dir, que els professionals de la casa, metges, infermeres, portalliteres, terapeutes ocupacionals, qualsevol professional, té dret, si li interessa, a participar en qualsevol d'aquests grups. I, de fet, hi ha uns 50 professionals implicats en aquests grups que potencien els projectes que veureu tot seguit. Pel que fa al primer eix, l'obra social del Roure, tenim una visió que és millorar les condicions de vida digna de les persones al nostre territori i una visió que és esdevenir l'ànima de l'FCM. Els nostres projectes a nivell d'obra social són el menjador social, és un menjador de Càritas que està situat a Mollet i on nosaltres financem els àpats cada dia. És a dir, cada dia s'aporten 40 àpats diaris que es fan al mateix restaurant de la mateixa cuina de l'hospital, ho traslladem allà per les persones, normalment persones sense sostre, persones en situació de molta precarietat. L'altre projecte que tenim és els pisos de cohabitatge social, són 2 pisos on hi viuen un total de 5 persones, hi ha un de 3 homes i un de 2 dones. Són persones amb doble estigma. Per què? Perquè per una banda tenen una estima d'exclusió social, són persones en situació molt precària econòmicament, però a més són persones de salut mental, pacients de salut mental. Per tant, tenen doble estigma social i per la part de la part mental. D'altra banda, tenim projectes de musicoteràpia, en aquests moments l'estem fent per les persones amb discapacitat, però volem anar-ho portant a tots els nostres centres. Teràpia assistida amb animals, el projecte Connected, que és un projecte finançat per la Caixa i cadascun dels centres ha anat veient a nivell tecnològic què podem necessitar per augmentar la comunicació dels nostres usuaris. Hidroteràpia, Evoca, això que veieu aquí són unes ulleres virtuals. És un projecte molt interessant i innovador perquè a les persones grans se'ls projecten unes imatges de, per exemple, entres i veus d'aquí a les ulleres veus un menjador i en el menjador quan mires els quadres són els quadres de la teva família. És a dir, que a través d'un programa s'inclouen fotografies reals i això estimula molt la part emocional i la part cognitiva dels usuaris. I finalment, artteràpia. Vaig una mica ràpid perquè hi ha moltes coses i són molts i no em vull allargar i jo tinc tendència a allargar-me, per tant intentaré que no. En total són 1.480 persones ateses en tots aquests projectes en aquests anys que veieu aquí, del 19 al 22. Una mica el que també venia a portar és com hem treballat tot aquest tema dels grups. És a dir, quan jo em vaig incorporar a la responsabilitat social de l'hospital, de la Fundació, va ser el 2018, i vam crear aquests eixos estratègics. El primer és que l'obra social era molt poc coneguda per part dels professionals. Es considerava una cosa que teníem despatx, que no se sabia ben bé què es feia. Per tant, vam decidir implicar el personal en propostes i en projectes i en grups on poguessin participar, fomentar, per tant, el Roure, l'obra social del Roure com una identitat interna nostra,
També fer que els grups es poguessin interrelacionar. Hi havia grups, però entre ells no acabaven de fer projectes comuns. Les residències tenien un projecte, la residència al costat en tenia un altre, no acabàvem d'unificar projectes i tot això ho hem treballat molt. Hem descentralitzat l'obra social perquè no es vegi només com una obra del buque Titanic que diuen, que és l'hospital gran, sinó que es vegi com una obra de tots els nostres centres. Per tant, l'hem descentralitzat i hem empoderat els centres. Hem fomentat l'autonomia dels grups també i, com a tot arreu, pocs diners per fer molt. Per tant, la nostra idea quan arribaven els projectes era buscar projectes que tinguessin poca despesa econòmica i sobretot que fossin perdurables en el temps. Per què? Perquè quan tens usuaris com a les residències o als nostres hospitals que hi estan molt de temps, el que no pots fer és oferir, per exemple, una musicoteràpia 2 mesos i després deixar d'oferir-la, perquè els hi crees unes expectatives, els hi crees uns beneficis i ho talles, i això no és bo des del punt de vista saludable. Per tant, vam dir que volíem projectes que fossin perdurables. El Green Hospital és un projecte molt important, no ho porto jo ja li he dit al Josep Maria, dic jo ho explico, però això són companys meus, si teniu dubtes jo m'apunto i els hi pregunto amb ells. Per una miqueta la fotografia, aquest és l'hospital que us comentava, el nostre hospital gran, que ja veieu que és un hospital molt modern i sobretot és un hospital molt punter a nivell mediambiental. Per què? Perquè patis i llums i arquitectura sostenible, tenim sostres radiants i cobertes sostenibles, es recull i s'aprofita tota l'aigua pluvial després per ús intern de l'hospital, funcionem per energia geotèrmica i el 100% de l'energia que nosaltres anem rebent a través de les plaques solars és energia que avui en dia ja estem utilitzant, per tant és energia renovable. Reciclem i gestionem residus i el que us deia, tots els sostres que ara no es veu, aquesta fotografia es veu, tot això són plaques solars del sostre de l'hospital. Per tant, l'objectiu nostre pel 23 és una petjada de carboni neutra. Pel que fa al projecte d'entitat saludable, que és una altra pota que comentava el Josep Maria, aquí tenim una altra vegada diferents grups. És a dir, hi ha una comissió d'entitat saludable i dins d'aquesta comissió, i aquí veieu els diferents professionals, diferents càrrecs que hi ha, tenim com subgrups, l'equip coordinador, el grup d'alimentació saludable, el grup de benestar emocional, el grup de foment d'activitat física i el grup de deshabituació, tabac, alcohol i drogues. Abans deia el Josep Maria que m'ha fet gràcia perquè és veritat, és una reflexió, com pot ser que un hospital potser no ens haguem pogut plantejar abans el tema d'entitat saludable, i és cert, perquè en aquest cas són projectes pels nostres professionals, és a dir, l'usuari final és el professional de la casa, aquests 1.400 que hi ha. I aquí veieu una mica els projectes que hi ha. Per exemple, hem fet un pàrquing de bicicletes, que en aquell moment, al moment de la foto, només era un pàrquing, ara en aquesta banda d'aquí hi ha màquines per carregar les bicicletes elèctriques també. També fem salut, és a dir, tenim un projecte de pujar escales, que aquí no hi ha cap cartell, però com altres hospitals ens recomanen pujar escales. Un bear vending que està aquí, que és que nosaltres aquí tenim projectes del que són les màquines de distribució, però projectes saludables. Foment també la ingesta hídrica, això ha tingut molt èxit, aquesta font d'aigua és constant, has de fer cua a vegades per venir a omplir l'aigua. Tenim sessions de Respira en Flow perquè hi ha hagut bastant d'estrès, sobretot en l'època del Covid i la pandèmia. L'Hospital de Mollet va ser un hospital on va haver una incidència molt alta de Covid, molt alta, va ser el 5è hospital en Catalunya, per tant, això va provocar molt d'estrès en el professional que hi havia darrere. També tenim programes de deshabituació tabàquica per als propis treballadors. A més, nefrologia, la gestora d'infermeria de nefrologia és una experta formadora de marxa nòrdica, que jo també en faig, per cert, i ella ens va fer una activitat física de marxa nòrdica. Hi ha promoció també d'higiene de mans i jornades de lactància materna, entre altres, n'hi hauria més a la llista. I una mica els nostres compromisos amb la qualitat. Aquí veieu els diferents, l'enfoc que hem tingut sempre i que té la nostra gerència clarament és anar cap a la qualitat, i hem estat premiats darrerament a nivell internacional el 2021 pel projecte de Green Hospital i el 2022 pel projecte d'entitat saludable. Per tant, seguim endavant amb força. I pel que fa al voluntariat, i amb això ja acabo, que és l'altra pota que també comentava el Josep Maria, tenim voluntariat als diferents centres. El que ens funciona molt bé no és que nosaltres des de la direcció diguem a cada centre quin tipus de projecte creiem que han de tenir, sinó preguntar quin tipus de projecte necessiten. I en aquest cas, ells ens han anat dient quin tipus de voluntaris necessiten, cadascuna de les residències. I això són els programes de voluntariat que tenim i que estem oferint. I una mica 4 fotografies del que és el voluntariat, i aquí, altra vegada, com tot el que he comentat abans, hi ha un grup de coordinació del voluntariat format per 7 professionals referents de cada centre. I ells són qui s'encarreguen de fer l'acollida del voluntari. I els voluntaris que tenim ara mateix són poquets, en la
No sé com van als altres hospitals, però nosaltres en la pandèmia el tema voluntariat va quedar completament desaparegut perquè no es podia permetre l'entrada de persones externes i al sortir de la pandèmia el projecte estava una mica mort, per tant l'hem hagut d'anar revifant i ara està agafant ja molta força amb tota aquesta estructura que estem creant. I fins aquí, crec que no m'he passat de temps, oi? No, fantàstic, molt bé, gràcies. Deixa't el mando allà. Moltes gràcies, Sara. A continuació li demanem a l'Oriol Bota, que és el director de l'obra social de Sant Joan de Déu, que ens pugui fer una explicació, en aquest cas, d'una entitat que no és tan sanitària, sinó més en el camp social. Bona tarda, espero que s'escolti. Em poso a 12 minuts perquè jo també tinc tendència a xerrar i així no ens allargarem. Primer de tot, gràcies per convidar-nos i a les 3 entitats, a Respon, que en som part, a l'Escola Superior, que bé que ens pugui acollir, i a la Unió, que també en som part. Dir-vos que jo venia bastant content avui, pensava que bé, tot de reunions, anava bastant estressat i diu, anem a xerrar una mica o a explicar el que estem fent amb RSC. Us haig de dir que jo no us penso explicar què estem fent, algunes pinzellades sí, sinó us plantejaré alguns dels dilemes que tenim nosaltres, que crec que és una bona manera de generar aprenentatge. I per què us dic això? Perquè Sant Joan de Déu, ara en dèiem, som sanitaris o som socials? Sant Joan de Déu és un orde religiós, és un orde religiós que a nivell d'Espanya, que és el que estem agrupats, tenim una 70ena de centres, més de 10.000 treballadors, factura molt i centres de tot. Des d'un hospital com el materno-infantil, aquí, el de l'infantil d'Esplugues, amb més de 3.000 treballadors, fins a un centre de serveis socials que tenen el sensellarisme a València, que no supera els 50 treballadors. Per tant, és una amalgama brutal de coses. Amb què treballo jo? Jo soc el director de l'obra social del que n'hi diem la unitat territorial 1, que és la part de Catalunya, Aragó, València, Mallorca. Per tant, jo us parlaré de com ens hem organitzat nosaltres, perquè com a institució us haig de dir que treballem amb cultures diferents. Primer dilema, que nosaltres, que no som un sol centre, però en un centre també passa, hi ha cultures diferents i comprensions diferents del que tenim entre mans. Primer tema, RSC, orde religiós. És molt fàcil, jo vaig arribar i el germà em va dir o som útils de la societat, abans us ho explicava, o si no, tanquem, i utilitat no és ni guanyar diners ni fer bé la feina, i va ser, jo et diria, portava 15 dies i amb un comitè de direcció d'un hospital a escoltar la propietat dient això, o som útils. Què vol dir utilitat? Perquè si el CatSalut em contracta unes coses, és molt clar que ser útils és fer allò que m'estan contractant, i ho teníem molt clar. No, hem de fer un plus o tanquem. Per tant, en un costat, la responsabilitat social a una institució religiosa com Sant Joan de Déu és molt fàcil, però és molt difícil, perquè com que ho tenen en l'ADN, ells diuen, què més haig de fer? Jo ja ho tinc tot. Per tant, aspectes de professionalització, aspectes de transparència, aspectes de diàleg, són complicadíssims. Ho tenim, però com ho fem evolucionar? Primer dilema. Hi ha coses d'impacte, d'empresa saludable, tot això que estaven explicant, que per mi, a veure, estic anant al revés. A veure, què estem fent aquí? És la de baix? Sí, és la de baix. Però aquí hi ha coses que no són meves. Aquí. Deixem-ho fer un pas enrere també amb què fem RSC a Sant Joan de Déu. Nosaltres fem moltes xerrades a nivell intern i parlem de solidaritat. Jo soc el responsable de l'obra social i parlem de solidaritat. Què és? Aquesta obligació que tenim els individus i els grups humans de contribuir al benestar dels altres. M'agrada molt més aquesta de la capacitat d'una societat de preocupar-se pels febles, com a indicador social, la tendresa dels pobles. Que interessant, tendresa dels pobles. Ens dediquem a això nosaltres? En part sí, a la tendresa de la institució, perquè podem fer les coses amb molta qualitat, però no tenir en compte l'experiència del pacient, què vol dir, què hi ha darrere de les persones que estem atenent. Hi ha una frase que es deia, la guardiana del meu germà, que a mi em sembla que és molt bonica. Això és solidaritat, que bonic. Quina és la realitat? Que la solidaritat és una paraula com aquesta pilota, està esgotada. La fa servir tothom per tot. Tots som solidaris, la cursa solidària, la tapa solidària, la roba solidària. I per tant, està molt esgotada. És una paraula que no té contingut. A què m'implica ser solidari? A donar el que em sobra a la butxaca? A donar la mà a algú que ha caigut al terra? Què vol dir això? És molt complicat perquè avui és una paraula que el màrqueting l'ha fet servir arreu i finalment és una paraula que té un punt bonista. Tu ets bona persona, tu ets solidari. Per tant, volem treballar aquesta tendresa, volem fer-ho d'una forma que no és així, tenint en compte que la realitat és
d'esgotament. I a més hi ha un altre paràmetre que a mi em sembla molt interessant, que solidaritat no és ni justícia ni caritat. Nosaltres quan parlem de fer el que diu la llei, que ho facin, evidentment, els gestors, però nosaltres, des d'obra social, el que ens dediquem és aquest plus que va molt més enllà de la llei, molt més enllà de la justícia. Deixeu-me posar un exemple. Si jo he comprat el meu bitllet d'autobús, tinc dret a seure'm. Si ve una persona gran, que l'autoritat metropolitana posi més seients reservats, però jo no m'haig d'aixecar. Jo no tinc per què aixecar-me. Amb el meu tiquet, si hi ha un espai, jo m'assec. Però si ve aquesta persona gran, no és justícia, és solidaritat, és equitat, és allò de tenir en compte. Però si no, sempre hi ha l'opció de jo he pagat els meus impostos, que li posin més. Per tant, hi ha aquest punt de com fem aquest plus de moure les coses. Tenim clar des de l'obra social, jo treballo en un grup, som unes 20 persones, que el que fem és treballar en aquests 14 centres, des d'un hospital de 3.000 persones fins a un centre de 50 persones que treballen uns amb convenis del CatSalut, recursos, la Unió, falten molts recursos, però teniu recursos, i uns altres, conveni social, un educador social, un treballador social amb un àmbit del sensellarisme, portem menes, ens han vingut menes, ostres, com ho fem això, què fem amb la inserció de la gent del carrer, dependència, atenció intermèdia, és una institució d'una certa complexitat i tenim clar aquests 5 conceptes. Tenim un futur incert, per tant, allò que estàvem fent fa 10 anys, 20 anys, possiblement no ens servirà. Necessitem generar aprenentatges. Hi ha una cosa molt interessant, per exemple, a l'hospital, que ens explicaven al Green Hospital, van venir a Sant Joan de Déu a explicar-nos, perquè és un projecte de referència. No podem gestionar-ho nosaltres sols, hem d'aprendre, hem de treballar conjuntament, necessitem constantment fer aliances amb tercers per desenvolupar una tendresa institucional, hem de tenir rols diferenciats, no tothom pot fer de tot, i hem de tenir reptes compartits. En aquesta línia, si funciona, que sí que funciona, quin és el model de solidaritat que volem nosaltres? Dilemes que tenim nosaltres, que ens plantegem sobre la taula i sobre els que treballem. Anem a cooperar o anem a competir? Quan parlem de solidaritat volem recursos, anem a competir. Us haig de dir que quan nosaltres vam organitzar la primera mobilització solidària que vam fer, la Magic Line, que és la nostra referència, a mi em van dir, Oriol, esteu competint amb l'Oxfam. I vam dir, t'estàs equivocant. Vam crear una cosa que es diu Esport en Valors, de col·laboració, de dir, volem promocionar l'activitat solidària. És a dir, clar que competim al final, però des de la cooperació moltes vegades. I és evident que els recursos són limitats, o tu o jo, però el rerefons és, el que volem és transformar la realitat, no veure qui es queda això. Al final, clar que quan presentem un projecte a Caixa, Fundació Caixa o a qui sigui, competim, però alerta que el rerefons és el de sentim-nos companys de projecte per transformar la realitat. Sempre versus Casa és un dels temes més interessants per mi quan parlem amb els directors, amb els gerents, que és que moltes vegades la responsabilitat social es valora en quan has captat aquest guany, que em dona eines per fer projectes. Si has captat 1 milió, puc fer més que si has captat mig milió. Nosaltres el que plantegem és la solidaritat, la responsabilitat social és un projecte de mitja i llarga durada. Quan tu surts a caçar, tu arribes a la nit i saps si ho has fet bé o malament. Jo porto a casa. Quan tu surts a sembrar, tu tornes de treballar, no saps si t'ha anat bé o malament. T'has d'esperar, has de treballar la terra, has de sembrar, has de cuidar, has de regar, has de recollir. Per tant, el procés de maduració de la responsabilitat social a la nostra organització es basa en aquesta mirada llarga de hem d'actualitzar el nostre discurs, hem d'actualitzar com estem treballant. Activisme versus impacte. Tots els hospitals, tots els centres socials tenen una llista llarga de programes. Una de les coses que a nosaltres ens preocupa quan parlem de RSC és que fem allò que té impacte. Hi ha moltes vegades que comencem a fer coses perquè es parli, per màrqueting, perquè es noti, perquè ens reconeguin. Està bé. Per mi el que és interessant és com ajudem a les organitzacions, a les nostres organitzacions, als nostres hospitals a fer coses que tinguin sentit. Per nosaltres, per ells en tenen molt. I això és una cosa, és un aspecte de treballar que no és senzill. Les necessitats avui són tals perquè ens falten recursos, perquè tenim molta pressió assistencial, perquè tenim molta pressió, que moltes vegades aquest temps de reflexionar al voltant de la RSC no el podem fer des del despatx, l'hem de fer conjuntament. I té implicacions en fer coses i deixar de fer coses. A mi aquesta m'agrada, que és, quan parlem de responsabilitat social, a mi m'agrada la imatge de l'iceberg, de dir,
Quan parlem de solidaritat, hi ha una part que és el que es veu, que és la captació, podem parlar de socis, de donants, d'accions, d'empreses, de tendes, de donacions, de campanyes. Nosaltres tenim aquests 4 àmbits, captació, voluntariat, sensibilització i cooperació, i poso captació i no programes perquè el que fem nosaltres és captar diners i fer convenis amb els nostres centres perquè els utilitzin. I per tant, coses com musicoteràpia, coses com està agrupada als programes d'actuació dels nostres centres, però això és el que es veu, però el que és interessant és, hi ha alguna falta d'ortografia perquè ho estava traduint, que és tot allò que no es veu però que és imprescindible perquè passin coses. Perquè una institució tingui RSC, nosaltres, a Sant Joan de Déu, no dic a fora, el que diem és que hem d'acompanyar perquè hem de treure els professionals del seu espai de confort, tenen molta pressió, els hem d'acompanyar, si no, diu, em surt de compte o no, i és molt evident, i per tant, hem de veure que se sentin confortables amb deixar de fer la seva feina del dia a dia com a treballador social, com a infermer, com a metge, com a responsable del que sigui. Hem de fer créixer l'ecosistema de solidaritat, és a dir, de complicitats. Quan nosaltres fem accions de solidaritat, de responsabilitat social, a mi m'agrada molt pensar en ecosistema. No què em dones, sinó què podem fer conjuntament. Quan parlem d'ecosistema, el que estem dient és que possiblement TMB em pot fer més promoció o em pot ajudar en desplaçaments i no em podrà donar diners, és molt difícil. O aquesta persona que coneix ja em podrà obrir la porta per sortir a la ràdio i no podrà fer res a nivell econòmic. Per tant, treballar amb concepte d'ecosistema, que vol dir anem teixint, és un dels elements que al final fa que no hi hagi marxa enrere. El tercer és innovar i arriscar, que per mi és molt interessant a nivell de solidaritat perquè la pilota està gastada. I hem de convertir la solidaritat en un projecte radicalment diferent. La solidaritat d'avui, i us explico, la Magic Line, no sé si l'heu fet o no l'heu fet, però és una activitat bastant complicada. Quan ens la vam començar a inventar, ens deien, això ningú ho entendrà. T'has d'apuntar per una web, t'has de fer un equip de 4 a 20 persones, paga el mateix un equip de 4 que un de 20, has de fer un repte econòmic i si captes 150 euros, un institut de Trinitat Vella té el mateix reconeixement que una escola concertada al Liceu Francès que en capti 1.500, que és rar, però és l'adaptació a les realitats, és l'acompanyar tothom, és el no prioritzar el que més m'aporta, és intentar crear un model on puguem acompanyar els que ens ajuden a ser solidaris. I tenir un model engreixat, que és veritat, que vol dir temes de no puc començar avui i plegar demà certs programes, vol dir hem de donar respostes de comunicació i de suport. Suposo ara que ja m'estic allargant. Treballar en xarxa per mi és de les coses fonamentals, és una obvietat però no és evident, el treball en xarxa, el treball en equip no és repartir tasques, és un pas més enllà, és escoltar la contrapart, escoltar el centre que diu que vol fer això però també els pacients i els usuaris. No m'he passat, que fort, em porto 12. Us parlava de dilemes. Nosaltres som una entitat concertada prestadora de serveis. Àmbit salut, àmbit sociosanitari, àmbit dependència, àmbit social, com us deia, sensellarisme, menes, discapacitat, centres especials de treball, és molt ampli. Aquest dilema el tenim sobre la taula. Hem de prestar més serveis o hem d'entrar cap a una entitat carismàtica que té una missió i que va més enllà de la prestació dels serveis que l'administració em diu. Si jo tinc un problema amb els sol·licitants de protecció internacional, que ara tothom tenim clar els d'Ucraïna, però que d'aquí 4 mesos caducaran molts permisos, què fem? Els deixem desatesos perquè l'administració no em concerta això o els seguim atenent? Aquest dilema és un dilema vinculat amb la responsabilitat social corporativa, amb la nostra responsabilitat. Hem començat un programa concertat amb l'administració, el Ministeri ens ha dit ateneu aquests nois d'Ucraïna i d'aquí uns quants mesos no tenen papers. Per tant, benvinguts als dilemes, jo ho dic en positiu, no sé si sóc capaç d'explicar-me. Cap a on anem? Entitat sanitària, entitat social. Hi ha molta gent que tothom ens coneix com una entitat hospitalària, l'Hospital Sant Joan de Déu. El Messi ens va donar 2 milions, hem fet un cancer center. Però cada vegada més la nostra aposta és per aquest treball compartit. Cada dia estem atenent a més de 400 persones que dormien al carrer. Cada vegada estem omplint més pisos i més serveis dispositius d'atenció a la vulnerabilitat. A què es dedica Sant Joan de Déu? Es dedica a cuidar els vulnerables. Es dedica a cuidar aquells que possiblement han perdut l'estatus, la normalitat que diem nosaltres, el que ha perdut la casa, el que ha perdut la salut mental, el que ha perdut la salut perquè l'envelliment, el que ha perdut... Els que han perdut les coses són el nostre col·lectiu. Per tant, hem de posar focus en això i possiblement passar per treballar conjuntament.
Entitat retributiva, entitat mixta, quin rol tenen els professionals? Nosaltres actualment tenim uns quants milers de voluntaris, en els hospitals han caigut molt, però hi ha uns quants milers, però és veritat que hem de fer un pas endavant amb quin rol juguen. Els voluntaris són mà d'obra barata o són gent amb responsabilitat? Aquest és un dels dilemes. Fes allò que et dic o prestem serveis amb voluntaris i gestionen pressupost? Donar diners als voluntaris en aquestes entitats és molt complicat. Fan allò que els diem. I nosaltres tenim com a dilema que si volem fer més feina, si volem tenir més responsabilitat i tenir més compromís social, no podem fer-ho com fins ara, anar a demanar més diners a l'administració. Per tant, hem de buscar fórmules mixtes. Entitat concertada prestadora de serveis, entitat carismàtica, com us deia, farem allò que em diu l'administració o farem allò que creiem que volem fer? Estem aquí, moltes vegades fem el que ens diu l'administració, comencem a fer coses tot i que no ens ho digui l'administració. Solidaritat en el territori institucional, solidaritat en cada centre. En aquests moments hi ha un centre, el materno-infantil, que treballa amb la infància. Tothom vol ajudar la infància, perquè pobres nens. I quan tenim una persona amb un problema 40 anys, esquizofrènia, algú haurà fet, ens comença a caure tot un seguit d'estigmes i no hi ajuda. Deixeu-me posar un exemple, i aquí sí que m'allargo un minut. Amb un nen amb una patologia de malaltia, l'escola del poble del costat farà alguna cosa. Quan és un adolescent que té un tema de salut mental, l'escola trucarà al pare i li dirà: tinc un problema amb el teu fill. Quan és un adult amb aquest problema de salut mental, la família ha renunciat i queden els cuidadors. Nosaltres, com a institució, no volem més recursos per cuidar la gent, que clar que volem això, sinó que volem una societat que no abandoni aquesta gent, que seria la millor manera. Home, doncs la família cuida i l'entorn cuida aquest col·lectiu. Per tant, hi ha un repte que tenim sobre la taula que va molt més enllà del nostre compte de resultats. I és per això que jo dic que quan parlem de responsabilitat social, això és una pel·lícula que a mi m'agrada, doncs donar-vos les gràcies i dir que és un repte i que hem de treballar molt, però que també haurem de tenir una mica de sort amb aconseguir fer aquesta responsabilitat social com una part de l'ADN institucional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. I anem a la tercera de les presentacions d'aquestes tres institucions, l'Anna Jové, que és la directora de l'àrea de responsabilitat social de l'Hospital Clínic. Endavant, Anna. No sé si se'm pot escoltar. No, ara, sí? Sí, vale. A veure, que no m'equivoqui, Vale, bueno, primer de tot, moltes gràcies per acollir-nos aquí a l'UPC, gràcies per l'organització, al Josep Maria també des de respon.cat i esperem que entre tots el fet de compartir puguem aprendre també. M'ha fet certa enveja quan escoltava la Sara, perquè jo vaig començar l'àrea, la responsabilitat social a l'Hospital Plató, que ara ja hem passat a... I per tant l'any 2000 en parlàvem molt i anàvem molt de la mà amb el model FQM. Per tant, he fet un remember. Bé, doncs explicar-vos, per posar-vos en context, Hospital Clínic està a l'Eixample Barcelona Esquerra, tenim, és la nostra zona d'influència amb una població de 540 habitants i que per tant som un hospital que fem alta complexitat, però també també som un hospital comunitari i per tant estem amb tot el que parlem d'aquest compromís social que el Clínic és conegut a nivell assistencial i de recerca. És un consorci en el qual està representat el Departament de Salut en els òrgans de govern i també la universitat. Del passat al futur, té una història de més de 100 anys. Actualment estem cobrint pràcticament totes les especialitats tant mèdiques com quirúrgiques i estem liderant una mica amb les aliances també per obrir camí i al final oferir una atenció al pacient de màxima qualitat. Aquests són els tres àmbits principals que treballem i que conformen el campus clínic. Tota la part d'assistència, IDIVAPS, que és el centre nostre de recerca, i la Universitat de Barcelona, en la qual tenim diferents residents i l'hospital, el fet a l'edifici, és de la universitat. Algunes xifres del 2021, perquè la memòria del 2022 encara no l'hem acabat, però han passat quasi 8.500 professionals que treballen. Tenim 763 llits, dels quals 70 són hospitalització domiciliària. Estem potenciant tot el tema de per què hem de tenir un pacient a l'hospital si pot estar a casa, això sí, amb un cuidador 24 hores. Perdoneu. I hem atès quasi 47.638 pacients.
Bueno, el nucli, és el nostre full de ruta, és el pla estratègic. Li diem el nucli, són d'aquí, d'aquests propers anys fins a l'any 25, i posem el focus en la millora de la salut i les condicions de vida de qualsevol persona. Pràcticament també amb el tema de tot el que estem parlant, del medi ambient i lluitar activament contra el canvi climàtic, que avui en dia és el gran tema i el gran repte. A partir d'aquí, aquest any, quan es va definir el pla estratègic aquest any, vam definir quatre atributs, que és el clínic proper, volem ser un clínic més proper, un clínic intel·ligent, un clínic sostenible i un clínic pioner. Això és la visió que volem. I el pla estratègic el que conforma és on participen més de 400 professionals en projectes sota aquests atributs, i el que fem és moure la participació, la implicació, per anar coneixent i anar desenvolupant aquests projectes. La casa és molt gran i, per tant, això és una eina potent perquè la gent participi i aportin els projectes amb gent que és impulsora i persones que fan d'enllaços amb la direcció perquè això es vagi desenvolupant. A partir d'aquí, les coses que portem dins del pla estratègic i que pivoten d'alguna manera pràcticament que liderem des de l'àrea de responsabilitat social, Hospital Saludable, que han parlat també els companys, que és tot el tema de salut i benestar dels professionals. Tenim una llarga història amb cooperació humanitària, tenim un fons d'ajuda humanitària a l'hospital de fa 20 anys que està, i que, per tant, donem resposta a les emergències com pot ser Ucrània, que estem ara treballant en un hospital de campanya, ara Síria, Grècia en el seu moment, i, per tant, desplacem professionals i també fan cooperació amb altres llocs del món. La Comissió Mediambiental, tot el tema de diversitat, vull dir, en recau a l'àrea, i experiència pacient. L'experiència pacient portem més de 7 anys treballant tots els processos assistencials per millorar-los a través d'experiència pacient, on participen el propi pacient, professionals, voluntaris, per millorar aquests processos. L'àrea de responsabilitat social està conformada per 6 persones, jo formo part del comitè directiu i reporto directament al director general, i els àmbits prioritaris d'actuació són aquests: la sostenibilitat, a donar resposta a l'Agenda 2030, tot el tema de societat i comunitat, que està clar que hem de donar resposta a les problemàtiques o les accions que d'alguna manera arriben, tota la cooperació, la humanització, fer espais molt més amables, i que al final el pacient arriba a un hospital amb la seva vulnerabilitat, amb l'enfermetat, i per tant hem de ser capaços d'humanitzar, que a mi no m'agrada gaire la paraula, però se'n parla, per fer el lloc més agradable i estar al costat del pacient. Tota la relació amb els stakeholders, parlem dels grups d'interès, i aquí parlem de les associacions de veïnat, els veïns, associacions de pacients, els proveïdors i totes aquelles empreses, tant subcontratades o proveïdors, que tenim relació, i l'impacte ambiental. I sempre parlem que és un model de valors, al final, una mica el que comentaves tu, que fem coses i ara li posem el nom de responsabilitat social, però que al final forma part de l'ADN i dels valors de l'organització. Ara us explicaré els 4 pilars de l'estratègia que tenim d'aquí als propers 2 anys i com estem integrant els objectius de desenvolupament sostenible. Nosaltres vam plantejar aquesta estratègia amb 4 objectius operatius. Un era el compromís social en el territori, com fer que se'ns veiés més comunitaris, tot el tema del compromís institucional, que ho estem formalitzant i que es doni aquesta visibilitat, i tota la sostenibilitat ambiental. I també parlàvem d'un desplegament de model, perquè al final et planteges estratègies, però també hem de ser capaços de poder treballar en equip i desenvolupar un model per poder anar avançant. A partir d'aquí, aquí podeu veure les línies estratègiques que tenim, l'objectiu i cada línia. Dins de cada línia hi ha entre 10 i 15 objectius i com impacta tant a pacients com a professionals. I aquí em detinc per explicar-vos les coses que estem fent. Dins del programa de voluntariat tenim un voluntariat propi, també és veritat que el tenim mixte, això vol dir que tenim associacions que venen i que també, com l'Associació del Càncer és una, com el de trasplantaments hepàtics, que venen i també fan una mica de testimonial per pacients que estan passant per la mateixa malaltia, i el voluntariat propi. Tenim 150 persones que
que no deixa de ser un grup de participació ciutadana que dona el seu temps a l'hospital i que estan en diferents dispositius. Tot el tema de cultura i salut, que se'n parla molt de l'art medicina, com millora la salut dels pacients a través de l'art. És un aspecte molt potent que tenim ara, que estem treballant amb el MACBA i que explorarem també amb el MANAC. Llavors el que volem és apropar el pacient, estem fent sortides amb pacients amb malalties d'Alzheimer i altres malalties neurogeneratives, que a través de l'art ajuden aquesta part a minvar l'enfermetat i aflorar i ajudar tot el tema emocional. El compromís amb la comunitat, estem treballant en un projecte de soledat no volguda. Quan parlem de no volguda és que hi ha gent, crec que són 65.000 persones soles a Barcelona, i que per tant en algun moment a l'hospital ho detectem, o bé a urgències o bé quan estan hospitalitzats que estan sols. Llavors tenim un protocol de detecció que a través de treball social fem aquesta detecció i una vegada se'ls dona l'alta van acompanyats per un voluntari i tenen una persona de referència a casa. Com això també amb el tema dels joves amb exclusió, tenim un alt percentatge d'abandó escolar i llavors d'alguna manera tenim un projecte que es diu Coach, que a través de CAPs que estem allà, de diferents direccions, els acollim durant 6 setmanes i el que fem és ajudar-los a conèixer altres professions, que no sigui ni metge ni infermera, per tant que se'ls obri una mica el ventall de les possibilitats laborals i els ajudem a preparar el currículum. El tema de cooperació que he comentat, el tema de professionals i salut, també estem en projectes per millorar la salut dels treballadors. El compromís institucional ens hem basat ara, perquè hem començat amb tot el tema de les polítiques, l'acreditació ja demana la política de sostenibilitat i ODS, per tant estem treballant això i també la política ambiental per definir el marc de referència i que tots sapiguem cap a l'organització cap a on va, i la visibilització i tot aquest impuls del compromís ambiental. Aquí podeu veure l'impacte que té tant en professionals, en pacients com en els recursos que suposa. L'estratègia dels ODS, volem aquest compromís institucional, tenim unes eines i uns recursos, hem començat a implementar-ho, la implicació que suposa això en els professionals i tot aquest posicionament que fem per posicionar-nos i visibilitzar-nos amb l'Agenda 2030. El compromís ve dels òrgans de bon govern, per tant tenim un objectiu que és desenvolupar això. Com us deia abans, hem començat amb la política i les dues polítiques i que ara estem treballant amb això per definir accions durant aquest any i els propers, evidentment, però ja tenim un pla d'acció. El nostre company de viatges al Pacte Mundial de Nacions Unides, que és la màxima adhesió en temes com diu aquí, els 10 principis del Pacte Mundial, que agafa els drets humans, les normes laborals, medi ambient i anticorrupció, i bé, estem caminant amb tot això, que ens ha de donar el full de ruta per poder desenvolupar tot això. La implementació, estem començant amb els projectes, com us parlava, del nucli, del pla estratègic, que ens ha d'ajudar a identificar cada projecte amb cada ODS i ho estem també treballant, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, amb les direccions i les àrees. I això ens ha d'ajudar a alinear tots aquests objectius. I per la formació i la sensibilització també estem ara fent totes les accions. Hem començat també en els plans d'acollides a introduir tots aquests aspectes que volem amb tota l'Agenda 2030 i hem començat ara, el dia 14 de juny, hem definit uns premis que són els premis dels ODS, on volem reconèixer totes aquelles bones pràctiques que hi hagin a l'organització i que estan donant resposta als ODS. La casa és molt gran, de fet, nosaltres funcionem, cada institut, cada especialitat té un institut, per tant, és bo que s'aflorin les pràctiques perquè si poden ser escalables, doncs molt millor i que es vagin coneixent. I per acabar, jo crec que he anat molt ràpida, però bueno, el posicionament i la visibilització, doncs el que volem és també el 28 de setembre, i que aquí us convidem, volem fer una, de fet ja l'estem acabant, que és una jornada, una taula sectorial en salut
per veure què estan fent i també posicionar-nos amb aquest compromís de l'Hospital Clínic amb la sostenibilitat. Així que he anat molt ràpida, però bueno, ja és l'hora. Gràcies. Ràpida però concreta, i totes les presentacions penso que molt interessants, estic segur que tothom ho compartirà. I ara el que faríem seria una mica de col·loqui. Si hi ha algú que vulgui intervenir, sisplau, que aixequi la mà i fem un torn de preguntes, de diàleg, sense problema. Hi ha algú que vulgui trencar el gel, intervenir primer? Doncs endavant. Jo us voldria preguntar, perquè heu parlat de voluntariat, i a mi m'interessaria saber, dintre del que és el programa de voluntariat dirigit als professionals, com trenqueu allò que passa, sobretot, per exemple, en el sector salut o el sector social, de promoure el voluntariat amb professionals que dintre del seu rol professional ja estan desenvolupant, evidentment no voluntariat, però un rol d'ajuda cap al vulnerable, no? Ja sigui en l'àmbit de la salut i en l'àmbit social. Aquesta és la primera pregunta. I després m'interessaria també que expliquéssiu, dintre del que és tant dels professionals, com encareu la comunicació interna. Les organitzacions en general, els canals de comunicació a vegades interna que tenen, doncs, bueno, és la que és, no? Que a vegades no dona molt de sí. Llavors, jo no sé si des de RSC us plantegeu alguns canals alternatius, o ho heu fet, o us plantegeu, que us puguin ajudar precisament a potenciar la comunicació entre els professionals i un propòsit comú a través de l'RSC, no? Segurament amb canals no. Perfecte. Comencem pel voluntariat, que és un tema que esteu fent. Qui vol... Tampoc cal que contesti tothom, fem-ho àgil, qui vulgui contestar. No. S'escolta? Sí, 700. Val. Tampoc és que en sàpiga molt del que vaig a dir ara, però nosaltres hem engegat un projecte perquè els professionals puguin ser voluntaris. Què ens està passant? Estem just al principi, les beceroles. Què ens està passant, per exemple? I estic pensant en alguns exemples concrets. Metges que volen acompanyar els malalts. I això és una cosa molt interessant des d'una altra perspectiva, perquè de fet se suposa que ells ja acompanyen els seus malalts quan estan fent de metges. Per tant, ens sorprèn que vulguin acompanyar, però el més sorprenent és la visió que tenen des de l'altre costat com a voluntaris, perquè el que ens trobem és que ens diuen és que quan vaig a les habitacions les infermeres no tenen temps de parlar amb mi per explicar-me el que li passa al malalt. I vol dir que tenim una àrea de treball a fer, està clar, amb les infermeres, però també vol dir que els està donant la possibilitat de veure les coses a l'altre costat, perquè la realitat és que infermeria porta molta càrrega assistencial que a vegades els facultatius no acaben de veure. Per tant, hi ha molt de camí. A mi no deixa de sorprendre'm que l'assistencial vulgui fer una tasca que continuï sent assistencial en lloc d'anar i dir, no sé, acompanyo a discapacitats, que no té res a veure amb el meu, per exemple, soc un cirurgià, no té res a veure amb el meu sector. Però el que ens estem trobant no és això, estem trobant metges d'urgències, metges cirurgians, que el que volen és acompanyar. I dona molt de sí el tema. Jo, em sentiu? Sí. Jo, si vols, explico les experiències que he viscut no aquí, fora d'aquí. El tema de la jubilació i la jubilació anticipada i la jubilació parcial és molt, pel que sigui, és molt més fàcil en altres països d'Europa que el nostre. I professionals de la salut, infermeres, metges i altres professionals de la salut volen plegar de la feina però volen seguir tenint un vincle perquè hi ha un compromís professional, a vegades això que parlem de la vocació. I jo he conegut organitzacions sanitàries que incorporen aquests perfils de forma ordenada i són voluntaris. I és un capital, és un actiu brutal. A vegades jo vaig veure en una entitat que a les sales d'espera d'urgències, que aquí no cobrim, com pots donar certa serenor i cert confort, o mentre que les famílies esperen que una persona estigui al quiròfan. Llavors, és un àmbit que passa que aquí, el de la jubilació, fas un salt, però poder incorporar els professionals d'una forma progressiva, parcial o no,
en aquesta segona part de la seva vida ho volen fer i tenen molt d'interès. Interessant. Potser quan la intel·ligència artificial ens faci prescindibles, el voluntariat serà un complement humà que haurem de desenvolupar. Jo per afegir això que diu la Maria Emília, amb el tema d'associacions d'extreballadors, nosaltres tenim, i de fet fan voluntariat, i precisament estan a les sales d'espera, on no, que a vegades el familiar el pacient que el familiar no pot anar a veure el pacient per al motiu que sigui, fan d'enllaç els voluntaris i són, això sí, són jubilats, professionals tenim pocs propis. Nosaltres el que hem fet, primer, no ho tenim abordat, a mi el concepte del professional que és a la vegada voluntari en la mateixa institució no ens encaixa massa. El que sí que tenim és aquest voluntariat quan fem temes de cooperació, en els agermanaments, i aquí sí que ens trobem molt còmodes. Estem desenvolupant un programa per aquests jubilats que s'incorporin i és una cosa que està a les beceroles. I hi ha una cosa que vam fer en aquest concepte que us dèiem, que és que vam posar en valor el voluntariat que feien els nostres professionals en altres entitats. I vam fer una exposició d'Estel la Solidaritat on els que volien explicaven que jo soc metge o soc treballador social però estic en aquesta entitat de barri o el que sigui, perquè en definitiva el que volem nosaltres és aquesta implicació i entenem que és difícil que sigui la teva pròpia entitat, però que posem en valor que tu facis aquesta part de voluntariat amb altres entitats del teu territori. I això ho vam explicar fa uns quants anys, Fantàstic, molt interessant. Anem a l'altra pregunta, que era el tema de la comunicació interna. Com ho feu per treballar aquest enfocament responsable en comunicació interna? Voleu fer Jo, amb el tema del voluntariat. No, entenc que la voluntariat en general, en gestió de valors, etc. Com ho abordeu? O fins i tot, que és un tema que Sara, que també vosaltres gestioneu molt, com millorar la implicació de les persones a través d'aquesta comunicació interna o amb activitats que permetin implicar en tasques que feu en aquest món vostre tan transversal, que actueu sobre tanta població. Em fa gràcia perquè estem fent tots així. Sí, jo crec que és el gran què. És com la gran pregunta, no? Bueno, jo crec que almenys al clínic fem coses, però suposo que com qualsevol de nosaltres, no? Sí que és cert que, a veure, tenim diferents canals i a vegades encara dius que jo això no m'he enterat, no? Vull dir que això ens passa, llavors ho fem a través de jornades, aprofitem a qualsevol moment per anar parlant del que realment és estratègic per a l'organització. Jo crec que sempre hi ha una millora amb això, però no sé, jo tampoc. Ho fem a intranet, ho fem a la web, fem jornades, tenim a l'òrbita dins del nucli, que li diem, és a dir, el que hi vol i té ganes s'implica i s'assabenta. Jo, si voleu, la meva experiència, quan estava en una organització, la comunicació que funciona millor és d'entrada que els grups de treball o els comitè de RSC, el que sigui molt transversal, perquè les organitzacions sanitàries són molt verticals. Llavors d'allà, qui participi des de la gent que treballa a la cuina, infraestructures, a totes les àrees. Això és molt important, perquè això ja fa taca d'oli, perquè si no estem sense voler, treballem molt de forma estanca. Segona part, que els projectes es visquin des de l'inici al final i que la gent es visquin, es presentin, els pugui tocar d'alguna manera la gent. I llavors, amb els suports de comunicació que es puguin tenir. Però la millor comunicació és intentar que la gent ho toqui, que la gent ho visqui, perquè llavors ho saben explicar molt bé. I aquest per mi és la millor, perquè si no són organitzacions molt verticals, les volem transversalitzar, però la comunicació interna, i aquí hi ha experts en comunicació interna, el nostre tipus d'organitzacions és tremendament difícil, que són molt transversals. Jo volia afegir que nosaltres, quan vam començar tot aquest tema dels projectes dels grups, ens vam trobar com dues realitats amb el tema de l'RSC. Una, que s'entenia l'RSC com algo de la cúpula directiva, és a dir, que l'assistencial ho veia com l'última història que se li ha corregut a la direcció per portar a terme. Perdoneu que sigui tan clara, però una mica com una moda. Ara s'ha posat de moda això, però nosaltres que estem a quiròfans, que estem atenent, que estem a consultes, no té res a veure amb nosaltres. Per tant, s'entenia com algo molt llunyà i amb una certa desconfiança. Per tant, teníem dos grans reptes per davant. I una mica en la línia del que has dit, estic totalment d'acord.
Tenim, evidentment, com vosaltres dèieu, intranets, butlletins, etc. Però el que més ens funciona són els grups, on hi hagin persones de qualsevol nivell i qualsevol estrat de l'hospital i de les residències, i el segon és tenir ambaixadors. És a dir, per exemple, el projecte Teaming, que sabeu que és un projecte de donació d'1 € de la nòmina, ens funciona de fàbula. De fàbula de forma progressiva. Per què? Perquè tenim una persona que és una infermera de neonats que es desplaça un dia al mes, va per tot l'hospital i fa com de venedora del Teaming. Com que tothom la coneix, perquè és companya, perquè se la troben a la cafeteria i a més és una persona molt agradable, doncs ella va explicant. I mentre explica el Teaming, explica l'obra social i porta la cartera de coses, les va explicant, però clar, el fet que ho expliqui ella els dona la confiança, que és una persona més que ho està explicant, no és només la direcció. Per tant, el tema de baixar el missatge jo crec que és molt important i crear aquesta confiança, aquesta comunicació propera. No sé si ho compartiu, Nosaltres som molt rars, perquè nosaltres no estem dins dels hospitals ni dins dels centres socials, sinó que som transversals a una organització. Us haig de dir que la comunicació a nosaltres no ens ha funcionat quan fem servir els canals institucionals. Descaradament no ens funciona. La gent no veu tothom, els protectors de la pantalla, aquestes coses no funcionen. Fins i tot hem fet memòries que els primers anys no sortien del despatx de comunicació. Els tenia allà i l'any següent deies i aquella memòria sí, i veies aquella capsa amb les 500 memòries dient què hem fet. Per tant, és un tema d'un aprenentatge, perquè és un dels aspectes delicats. Amb el tema aquest de l'ambaixador, a mi m'agrada molt aquesta figura de l'ambaixador i una cosa que jo crec que és molt delicada, però crec que és un fòrum petit, crec que es pot dir que és cuidar aquell que fa un pas endavant. Per mi la millor comunicació és no tractar-los a tothom per igual. Hi havia una responsable d'infermeria que em deia nosaltres sí que sabem aquells professionals que fan un pas més de forma habitual, que són els disposats a impulsar aquell nou projecte de teràpia amb gossos, de no sé què, de voluntariat, d'incorporar. I jo crec que la nostra feina és cuidar aquesta gent, no convertir-los en... no cremar-los. I això és descaradament, discrecional, aquest sí, aquest no. Però aquests, quan se senten cuidats, és espectacular, perquè amb el pas del temps, què estem comunicant a una organització complexa com un hospital? Si tu fas un pas més, et cuiden i passen coses. Si fas un pas més, no si ets amic de i ets capaç de parlar amb el director metge o no sé què. Aquest punt de cuidar, que no és comunicació, perquè estem parlant de recursos, d'aquella persona que ha presentat un projecte 4 vegades i que no ha aconseguit cap convocatòria. I què és bo? Doncs ens ve a buscar nosaltres i possiblement li donem aquells 3.000 o 5.000 euros perquè ho faci. Perquè el que volem és que hi hagi una bona experiència de la solidaritat, bona experiència d'aquell col·lectiu que fa un pas més. Molt interessant, fantàstic. Alguna pregunta més? Per allà al fons? No? Sector estudiantil. A darrere els ordinadors. S'ha notat, perfecte. Escolteu, algú estava... No, algú volia intervenir. Cada vegada més la societat té expectatives que van més enllà, no? El món va evolucionant molt ràpid, generacions noves, etc. I ens planteja noves demandes. Una de les reflexions que ha anat sortint aquí és que no ens podem quedar, i les organitzacions que teniu aquest compromís de responsabilitat social no es poden quedar únicament en complir amb les obligacions que tenim, perquè tenim un concert o pel que sigui. M'agradaria demanar-vos, potser molt especialment, al clínic. Quines expectatives, Anna, quines expectatives de la societat creus que hi ha i que d'alguna manera les vostres institucions han de mirar de donar-hi resposta, han de mirar de veure com s'hi adapten i com no us quedeu només amb el compliment d'allò que us toca des d'un punt de vista més normatiu, no? No, jo crec, parlava abans de la soledat, jo crec que és un gran què, a més la que a vegades les malalties i la cronicitat també ens arriba, per tant, jo crec que des de la part de RSC, crec i penso que el pacient quan arriba no tria, sempre parlem que al final el pacient va a l'hospital per una malaltia i el deriven o arriba, no tria, per tant, quan parlem d'humanització, de la soledat, de qualsevol, el que l'involta més enllà de la malaltia, jo crec que és un repte per nosaltres, perquè el pacient no només vol que el tractin la malaltia, volen tot el tema del seu entorn. Per tant, jo crec que aquí tenim molt a fer, ja no parlem de normatiu, que tu em feies la pregunta de la part normativa, però penso que nosaltres hem de tenir en compte tot això i per tant és un gran repte. Com fem el que parlava abans de la diversitat, com fem el pacient quan arriba, tota l'experiència pacient.
es vol sentir bé, no? En qualsevol moment, des que li detecten, des que se li diagnostica, des de tot el procés assistencial. Jo crec que aquí ens queda, però estem fent moltíssimes coses, però és un repte. Jo crec que jo em quedaria amb això, més enllà de la malaltia, com tractem el pacient amb tota la integració i tots els seus problemes socials, culturals, i que és important en un hospital. Perfecte, fantàstic. No sé si t'hi respost, I tant que sí. No, a més crec que de manera molt interessant. Alguna qüestió més que vulgueu plantejar? Endavant. Que abans l'Oriol ho comentava sobre el tema de preparació versus competència i també relaciona una mica la pregunta de comunicació interna, en aquest cas externa, a les organitzacions, hospitals, contribuir d'alguna manera iniciatives o de la manera que esteu portant a terme aquestes iniciatives per ajudar-vos en aquests reptes, com els heu superat, o de dir, escolta, no intentis anar per aquesta banda perquè ja ho hem intentat i no Entre nosaltres. És bona pregunta. Deixa'm respondre abans, quan li feies aquesta pregunta, nosaltres sí que hem identificat 3 àmbits molt interessants, per mi interessants, que és, nosaltres ara tenim un projecte, per exemple, de promoció i prevenció del benestar emocional dels joves, i el gran repte que diem és que un centre sanitari surti de les parets de l'hospital. Aquest és un dels grans reptes que tenim, que és hem de sortir, hem de desbordar les parets on prestem el servei unidireccional, jo sanitari, mano, i això és un dels reptes. Un altre repte que tenim nosaltres identificat és el treball conjunt, àmbit sanitari i àmbit social, és a dir, què emana l'enfermetat o la situació de vulnerabilitat? Podem parlar-ne? Podem fer un abordatge conjunt? Això hi ha alguns models, especialment anglosaxó, que ho tenen molt clar. Àmbit de serveis socials i àmbit salut treballen junts. Perquè ens passa una cosa que és que quan fem una alta hospitalària, si viu sol, què fem? Doncs no fa l'alta hospitalària. I ens consumim uns recursos per no cuidar-lo. Perquè si el donem d'alta, a casa està vivint sol i per tant no té autonomia. És a dir, aquest punt d'àmbit social, àmbit sanitari, hem de treballar conjuntament. I el tercer, que és el tema aquest d'innovar una mica amb temes com experiència del pacient, hem d'acompanyar amb les altes, el model d'atenció centrat en la persona, aquests temes molt assistencials, però tant en l'àmbit sanitari com social són cabdals. Què vol dir posar la persona al centre? Quan tenim un centre d'atenció al sensellarisme encara ens trobem en una recepció, per tant, allò no és casa seva, és un hotel o és una hostal. Podem deixar de tenir una recepció, perquè jo a casa meva no tinc una recepció, visc al quart segona però no tinc una recepció. Com fem les altes dels hospitals quan hi ha efectes col·laterals? Com es fa la continuïtat d'un hospital materno-infantil a un hospital d'adults, amb un tema de salut mental? Estem en coixins amb complexitat, però tinc 18-19 anys i passo en un hospital on em posen en un col·lectiu radicalment diferent d'adults. Per tant, repte d'innovació, treball conjunt i sortir dels centres són els 3 que tenim. Més enllà de fem un brain o fem un còrtex o fem projectes de referència tecnològica. I amb el que ens deies, nosaltres intentem col·laborar dins de Sant Joan de Déu, sí que, com que som un àmbit, la col·laboració entre els nostres centres és molt fàcil, també competeixen entre ells, i els diem no cal competir, intentem actuar com a generadors de far de coneixement i amb les entitats de referència que tenim nosaltres al nostre voltant. És a dir, amb el Vall d'Altacafa no és una entitat nostra, però hi col·laborem i participem. Jo crec que hi ha un concepte que no ha sortit, però que és molt important, que és el de generositat. Sortir a vincle, sortir a generositat. I per tant, nosaltres fem la Magic Line i repartim un 10% a entitats terceres. Per què? Perquè crec que és el bon camí. No esto es mío, és un punt de vista molt limitat, però la resposta no la tinc. He fet una derivada així. Si hi ha alguna pregunta, serà l'última, perquè hem d'anar filant als moments finals. De tots els temes que hem parlat, potser m'agradaria sobre el tema del propòsit, que és un tema que hem dit que és un tema de futur i de present. Sobre de quina manera tota aquesta incorporació del propòsit com a manera de focalitzar la responsabilitat social cap a elements en els quals generar aquest impacte, creieu que us afectarà d'alguna manera o ja forma part de la vostra gestió? Potser, Oriol, tot i que has acabat parlant tu, però potser si en el vostre cas tens alguna reflexió en aquest sentit que vulguis fer?
I mentre tu penses, a continuació després ja demanarem que la Unió Catalana d'Hospitals ens expliqueu el vostre... Si algú vol parlar del propòsit... Jo... Oriol, t'han dit és un tema que ens repta, perquè de vegades pot semblar que sigui com molt obvi i com que totes les organitzacions van cap aquí, amb el bo i el dolent, perquè de vegades també hi ha un cert risc de focalitzar-se en un sol tema i oblidar-se que això requereix per sota la gestió sistemàtica de tota la responsabilitat social, vull dir que no podem només determinar un tema i oblidar-se de tota la gestió dels altres temes. En aquest sentit, nosaltres quan parlem de propòsit tenim una gran sort, jo crec que és una sort, que és que hi ha un ordre religiós. I per tant, hi ha un espai indefinit, que pot ser més curt o més llarg, entre anem a parlar de propòsit, anem a parlar de pla estratègic en aquest punt de què volem fer com a institució, i les direccions que estan executant el seu pla de gestió estratègic anual ja, bianual, com ho fem. Per tant, tenim una certa indefinició aquí i fem molts espais transversals, no sé si s'entén, perquè a casa meva és complicada, molts espais transversals per anar avançant en el propòsit. És a dir, formulem un propòsit i generem un espai transversal d'anar parlant direccions per com podem fer aquests abordatges d'aquest propòsit d'una forma encaixada. Però és veritat que, com us deia, un hospital com el materno-infantil, el parc sanitari, amb més de 2.000 treballadors, 3.000, no té res a veure amb un hospital de Saragossa amb 400 treballadors i una cartera de serveis molt més limitada o un centre d'atenció, un centre especial de treball de 100 treballadors amb una cartera de serveis hiperconcreta. Per tant, acabo de tornar a fer una altra cobra així, de fer una sortida. Em sap greu, Moltíssimes gràcies, molt interessant. Maria Emília Gil, ens aportes la visió de la Unió sobre aquestes matèries? Bueno, jo, després de primer també sumar-me als agraïments de l'ESTI, de Respon.cat, i molt contenta d'estar aquí, i també de veure la sala, perquè hi ha una part que és important que tot això ho agafeu i ho pugueu traslladar també en els vostres companys i joves de la vostra edat. Jo la veritat és que després del que hem sentit, pràcticament hauríem acabat ho estic fent al revés. Després del que hem sentit, podríem donar per acabada la sessió, perquè els exemples que s'han presentat són excel·lents i també voldria dir que són el reflex de les organitzacions sanitàries i socials que hi ha al nostre país. El nostre país, estic parlant de Catalunya, és a dir, Catalunya té entitats, perquè són les que conec, tenim entitats que estan treballant tots aquests temes des de fa molts anys. I us ho diré des d'una perspectiva. Aquest país, el 1900, quan es va organitzar tota la societat, es van crear moltes entitats amb afany de curar les persones, de cuidar-les, de cobrir-los el món assegurador, les mutualitats. I això va ser molt des de la societat civil, des del món empresarial, des de les ordres religioses, des dels ajuntaments, i això ho hem anat arrastrant fins ara. Per tant, a mi, quan alguna entitat em diu, jo recordo quan vaig entrar en aquest tema el 2007, i em deien, això de compromís social, què hem de fer? Dic, primer entendre que forma part del nostre ADN, perquè totes aquestes entitats, i la majoria d'elles, són entitats non-profit, són entitats sense afany de lucre, i per tant estan a disposició de les persones. Jo crec que això és important que ho tinguem. Què ha passat? Que ens vam anar tecnificant, cloc, i va estar de moda, bates blanques, els aparells, perquè això és molt important, també cura, i tot això hem anat perdent la consciència d'aquests elements. A part de les entitats més socials, que no tenen tacs, ni ressonàncies, ni quiròfans, que ho han seguit fent, però les altres ens hem anat tecnificant. I arriba un moment que s'ha fet com, un peron, una mica, amb ajuda de diferents iniciatives, l'experiència del clínic, diu, ui, tornem a parlar d'això, tornem a mirar-nos-ho. I per què? Per què? Perquè el sector salut i social és el sector que ofereix més ocupació a Europa, amb impacte econòmic, ocupació directa i indirecta,
perquè són organitzacions vives que no tanquen ni el cap de setmana, ni a les nits, ni els mes d'agost, i per tant generen de tot. Allà les persones mengen, hi ha llençols que s'han de rentar, hi ha aprovisionament, hi ha mobilitat, etc. Per tant, és molt important aquest sector perquè dona ocupació i dona impacte social i econòmic en el territori. És a dir, probablement a Mollet, l'entitat més ocupadora de treball i treball ordenat, amb convenis, amb progrés dels professionals, amb formació, és la Fundació Sanitària de Mollet. Dic Mollet perquè ho conec i perquè entenguem, no? I el clínic, probablement, o algun hospital de l'ICS, els grans, també, és a dir, els centres que tenim aquí a Barcelona són els que ofereixen més ocupació i més impuls econòmic amb la seva globalitat dintre la ciutat. Per tant, això és molt important que ho tinguem present. A partir d'aquí, la Unió què és? Nosaltres som un agent social, som un trosset del sistema de salut i social de Catalunya, un trosset perquè el sistema és més gran, és un trosset, som referents i ens organitzem com una entitat social, o un agent social, que és la Unió, té una fundació que impulsa el coneixement i la gestió i té unes entitats de l'àmbit, diguem, no sanitari que també participen, entitats d'altres indústries que també estan actuant en el sector sanitari. Som entitats, en quant a la representació, no sé si això és el... veus? Hi ha molta pluralitat, per això us parlava que aquí hi ha entitats que són ordres religioses, entitats que són dels ajuntaments, entitats que són de mutualitats, per tant, apleguem 114 unitats, entitats de diferents dispositius. Aquí hem parlat d'atenció en salut mental, hem parlat d'atenció primària, d'atenció comunitària, hem parlat de centres de dia, de residències, d'hospitals. D'alguna manera tenim una representació important i també que estem a tot el territori català, des de la Vall d'Aran a Móra d'Ebre, perquè veieu una mica que hi ha centres petits, grans, mitjans, de tot tipus. El tema del propòsit. El tema del propòsit ens l'hem pensat i l'hem escrit. De dir, com a entitat que d'alguna manera agrupa o acompanya diferents entitats, nosaltres volem contribuir que des de les organitzacions es millori la salut de les persones i de la societat. I aquest era el propòsit que ens vam plantejar i ja està. És a dir, d'alguna manera, el principal propòsit, a mi m'agrada molt el gerent de l'Hospital d'Olot que sempre diu el meu propòsit és que no operem ni una fractura de cadera a aquest hospital. I dius, no, si en fas més, pagaran més. Diu, no, perquè si les persones d'Olot caminen, es cuiden, fan exercici i fan el que han de fer, probablement no necessitaran aquesta intervenció i aquesta pròtesi. Per tant, aquesta també ha de ser el nostre propòsit final. Col·laborar, acompanyar, formar, perquè la gent no tingui malalties que potser no els correspondria. Per tant, la part de salut, la part de prevenció, la part de fer ajudar a aquesta vida més saludable, forma part del nostre propòsit. Els valors els tenim també aquí. No perquè ens diguem Unió siguem cap partit polític, perquè això ara últimament ho estic dient tot el dia, i per tant és compromís, independència, perquè no tenim cap partit polític darrere, professionalitat, pluralitat i també innovació, perquè innovant podem fer moltes coses interessants. I per què de tot això? Per què de tot això? Perquè
la salut o l'àmbit sanitari social és un àmbit públic, és un àmbit que nosaltres en els nostres impostos el tenim. I com és públic i és nostre alhora, l'hem de cuidar i garantir. I aquesta és la principal funció. Per tant, totes les entitats i totes les persones que treballen en aquestes entitats hem de ser conscients que això és un diamant que tenim tots plegats i que l'hem de cuidar, l'hem de gestionar molt bé. No us explico el de la sanitat concertada, que ara no toca, però agrupem 70.000 professionals, és una xifra molt interessant, persones que treballen, que creixen professionalment, que un dia pleguen, és a dir, aquí un conjunt de coses, i el nostre denominador és més de 7 milions entre tots, totes les entitats, no només les que representa la Unió, i aquest és el nostre denominador, per tant ens preocupem perquè això funcioni. A nivell d'aquest compromís que estava dient, doncs, tenim elements, des d'un el nostre plantejament de com ha de ser el sistema de salut i social, des d'aquesta vocació d'atenció i de qualitat i d'ens públic, d'alguna que tenim i que hem de cuidar. Vam elaborar un manifest el 2019 i hem tingut també el compromís amb l'Agenda 2030. Què anem a buscar? Aquest concepte de salut de l'OMS que us estava dient que va més enllà de que t'operin de la pròtesi al maluc, és a dir, que volem que la gent estigui bé, que la gent es cuidi, i per què no? I perquè la gent en els moments complicats de la seva vida també els atenguem bé i que els puguem acompanyar adequadament en les últimes etapes de la seva vida d'una malaltia amb ells i la seva família. Per tant, aquest concepte de salut és un concepte global i la definició de l'OMS, si la busqueu, és molt xula en aquest sentit. També apostem pel valor d'aquestes organitzacions i aquesta visió holística que tenen, que ara entraré una mica en aquest tema. Compromís i gestió, no? És a dir, quan algú diu, allò que dèiem, és que això és dels directius només? No, és de tots. Però va bé dir-los alguna cosa als directius. Els diem que el compromís social és essència de la cultura, de l'organització i de l'individu. Al final ha de formar part de la cultura. Marca la diferència. Les entitats que fan bé les coses, que les expliquen, marca la diferència perquè probablement els professionals que hi treballen se senten més a gust, i això és molt important. Legitima les polítiques que hi ha i les accions que es fan, requereix molta coherència, moltíssima coherència. La política retributiva, la igualtat, hi ha moltes decisions cada moment que impliquen molta coherència. Implica un nou model de lideratge dels directius, s'ho han de creure, genera sentiment de pertinença, tot aquests línies de treball, la gent se sent, inclús els pacients, els ciutadans de la zona, diu, escolta'm, aquest hospital és un hospital de la meva ciutat, millora els resultats i d'alguna manera s'encomana, i aquesta és la filosofia que hi ha d'anar darrere. Els fonaments, el que dèiem abans, intentem, s'han d'assolir temes de la legislació, però hem d'anar més enllà, i al final poder satisfer les expectatives i les necessitats. Us poso un exemple. No sé si sabeu el que és la LISMI, aquests nois d'aquí darrere. La LISMI, segurament no, és la llei que obliga que hi hagi un percentatge de persones amb discapacitat funcional que treballi a les organitzacions, a les empreses. Hi ha un percentatge mínim que és el 2%. El que hem d'afavorir és que aquesta inclusió vagi més enllà del 2%. Per tant, sí que cobrim aquí. A més, fem trampes, perquè diem, els que ens arreglen el jardí, amb aquesta entitat, la roba la portem a rentar amb una empresa que és de bugaderia de la ONCE, això està molt bé. Quantes persones amb discapacitat funcional? No sempre és fàcil, perquè hi ha coses que, hi ha
hi ha problemes que són difícils, que segons quin professional, si té un problema de mobilitat no pot agafar la gent, vull dir, hi ha coses que has de mirar, però quantes persones amb cadira de rodes treballen en els mostradors de les nostres entitats, dels ambulatoris, dels CAP? Quantes en veieu? Doncs en podríem incorporar més. Això és anar més enllà de la legislació. Per tant, aquests temes s'han de treballar i les hem de treballar amb aquesta mirada. Bé, també un altre element que ha sortit per aquí, les organitzacions. Quan parlem d'organitzacions sanitàries, què vol dir? És un lloc que hi ha persones que s'atenen, hi ha professionals, però que estan en una comunitat, com explicàvem, que hi ha una direcció i que hi ha empreses que hi porten coses. Tot el tema de l'aprovisionament no us ho podeu imaginar, és brutal, els camions que arriben i surten a Bellvitge, no? I tot el que implica l'aprovisionament, tota la cadena de subministrament, tot el tema d'economia circular que deia el Josep Maria de tot el que s'està consumint. Per tant, aquí també hi ha una línia de treball interessant. Com ho hem enfocat? Ja vaig acabant. Nosaltres, aquest és un document que vam escriure el 2019, que vam tenir també ajuda interessant a fer-ho. Vam escriure un manual que li dèiem les organitzacions del sector social i sanitari, hem de ser les primeres amb RSC. I ho vam endreçar i vam fer aquest manual i vam dir, el vector del compromís social comença amb el compromís, amb els valors d'ètica, i per això vam escriure un codi ètic i tenim un manifest, en fer coses, en gestionar-les, fer un pla d'acció, treballar-ho, rendir comptes, però també buscar l'impacte, mesurar-lo i explicar-lo. I a vegades tenim impacte positiu i a vegades tenim impactes negatius. Per tant, hem de reduir tots els impactes negatius que tenim i fer coses, i hem d'augmentar aquells impactes positius que us he intentat posar algun exemple abans. Per tant, anem des d'una convicció de pensar-ho, de parlar-ho, d'escriure-ho, a treballar-hi, però sobretot a mesurar els resultats que tenim i mirar què fer amb ells. Aquí és el manifest que vam escriure el 2019. La veritat és que després va venir el Covid i ens va anar bé, perquè en algun moment vam parar i vam fer-nos preguntes, perquè va ser una animalada que no vull ni recordar-ho, però vam plantejar coses i les vam treballar junts com a entitats. Va haver-hi molta col·laboració entre les entitats i ens vam ajudar molt en aquest sentit. I hem dissenyat una eina que es diu Perfil de Compromís Social, que ens ajuda de guia. El perfil de permís de compromís social és una eina que hem treballat a través de 5 vectors, els 5 vectors bàsics del que seria el compromís social, el laboral, econòmic, govern, medi ambient i social, treballant molt bé uns ítems, tenim 90 ítems, i amb aquests estan molt escollits. Aquests ítems ens ajuden a que les entitats puguin, davant d'un concurs o d'un contracte, ho puguin demostrar en el punt que estan, però també ens serveix molt i molt per establir amb una pauta de progrés on estem i on podem arribar. L'exemple, torno amb l'exemple perquè a mi m'agrada molt l'exemple de la LISMI, doncs estic aquí, a la LISMI, la compleixo, però puc anar més enllà i puc, de veritat, fer inclusió laboral amb persones amb discapacitat a l'entitat. Hi ha diferents exemples, però no em voldria allargar. No he pensat en Ucraïna, però després dic, mira, els hi desitjo la diapo. Això seria un resum d'un agregat que tenim
serveix per tot tipus d'entitat, està funcionant molt bé, on s'ha progressat, els blaus, i els grocs, on ens faltaria endegar iniciatives o canviar coses o sensibilitzar els professionals, que ens falta algun punt. On estem? Bé, hem anat fent coses. Nosaltres som també una mica portaveus i, per tant, vam fer coses i vam comunicar-ho durant el Covid. Hem treballat els 5 vectors, hem aterrat l'Agenda 2030 amb indicadors i amb compromisos. Tenim una guia que l'estem revisant i tenim consells de treball, les diferents entitats, tenim un consell de codi de bones pràctiques organitzatives, tenim un consell de compromís social i compartim, intentem fer coses junts. Cadascú té el seu punt de partida, però intentem sumar. On estem avui? Avui estem dintre del que serien, dels 5 vectors, ara he passat a l'ESG, però seria el resum: medi ambient, social i governança. Ara ens hem posat com a objectiu treballar el tema clima i salut, perquè té molt d'impacte. Les organitzacions sanitàries som les que embrutem més tot, l'aigua, l'aire, mullet poquet, però en general embrutem molt, i alhora som les que hem d'atendre les persones amb més problemes de salut. Per tant, a veure com ho podem fer. Hi ha elements de fer coses, elements de sensibilitzar els professionals. Hi ha moltes coses a fer, per tant, aquí ens hi posem en sèrio. Ara anirem a Suïssa a conèixer bones pràctiques amb un viatge d'estudis, perquè porten uns quants anys endavant aquesta gent. I en tema de governança també amb molts temes relacionats amb el govern adequat de les dades, reflexions al redador de la intel·ligència artificial, amb temes d'aquests també com a Unió Catalana d'Hospitals, per promoure debats i fer aportacions en aquest sentit. Jo crec que com impulsem el compromís social a les organitzacions, sobretot amb propòsit, com deia el Josep Maria, i sobretot jo crec que el repte més important i el que el tenim nosaltres és generar confiança. Generar confiança als ciutadans. Passen coses en seguida, no? El clínic ha perdut les dades. Els metges estan de vaga. Una infermera a bordo va fer no sé què. No. Generem confiança, perquè som organitzacions molt importants, molt potents, i hem de fer coses, i en segon lloc, i sobretot també enfocar molt el propòsit, i aquí estem. I estem a la vostra disposició pel que necessiteu. Gràcies. Simplement, ràpidament, agrair la presència de tothom i el temps que ens heu dedicat i a tothom que ens ha seguit i heu estat avui aquí amb nosaltres. I amb això tanquem l'acte amb la intenció i la voluntat de tornar-nos a veure i poder també col·laborar amb vosaltres amb el que necessiteu. Gràcies, Josep Maria, per tot. Vinga, fins ara.